en relació amb el sistema d'il·luminació de l'Avinguda de les Tries. Recordo que vaig parlar amb el regidor Aniol i va comentar que sí, que es miraria doncs, de posar-hi solució, i, però bé, han passat els mesos i no sé si és que no es pot solucionar o veure què hi podríem fer, perquè realment jo és un recorregut que faig habitualment, quasi bé a diari, us podria dir, i realment els vespres nits és molt perillós perquè hi ha aquells passos zebra que no hi ha il·luminació, no hi ha prou il·luminació i és que algun dia hi haurà, passarà alguna cosa seriosa en aquest sentit. Simplement doncs, era aprofitar i recordar a veure si hi ha alguna novetat al respecte. De moment no hi ha cap, no hem impulsat cap actuació definitiva. El que sí que hem fet és comprovacions. Hem fet comprovacions si teníem aquesta zona pitjor il·luminada que altres zones de la ciutat, si no complíem en quant al que nosaltres entenem que hauria de ser un mínim d'il·luminació en aquestes zones. El que sí que s'afegeix és veritat de problemàtic, que són passos de vianants molt amples. Estem parlant d'una carretera amb una amplada de calçada molt ampla i, per tant, quan creues aquest carrer estàs molta més estona que altres carrers de la ciutat. I el que sí que anem fent és intentant buscar quina seria la solució. També tenim un arbrat important, d'unes dimensions importants, per tant, hem de buscar ben bé quina és la solució que ens permeti una llum prou baixa, però al mateix temps a prou alçada, perquè l'angle d'aquesta lluminària ens permeti il·luminar tota l'amplada de la carretera. Aleshores, hi estem treballant, juntament amb els tècnics. No és una solució tan senzilla, perquè hem de mirar doncs, que no lluverni ningú, que realment ens permeti ocupar tota l'amplada de la calçada. Si és molt amunt, tenim les copes dels arbres. Si és molt avall, l'angle d'obertura és molt limitat. I estem treballant, però encara no tenim una solució definitiva que hàgim pogut impulsar.